l'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. No pretenc dir que la conec del tot perquè tampoc és així, no? Només hem passat un matí, però sí que tenir aquesta presa de contacte doncs, et dona una perspectiva molt diferent, no? I tornant a la idea aquesta de qui ho hauria de visitar o qui hauria de passar per aquí per veure com és això, no? Realment la resposta és tothom, no? Autisme a la Garriga és un centre on hi viuen i treballen persones amb autisme que estan greument afectades. Hem convidat els Catarres, un grup de música d'aquí a Catalunya, veïns de la comarca, doncs per donar a conèixer una mica aquest món que és tan poc visible. Jo només m'imagino una mare o un pare, no? Amb un fill que no pugui estar aquí, amb aquesta situació que tingui el nen, no? És com, ha de ser molt desesperant. Sí, jo m'emporto l'admiració total a la gent que us dediqueu a això. Totalment. Més un. I m'emporto una mica les ganes de ser una mica més activista per lluitar per aquestes coses. A mi el que m'ha sorprès més és que, clar, de llocs aquests n'hi hagi tan pocs, no? Que els altres llocs no són especialitzats en aquest tipus de grau d'autisme. I clar, és com a societat, com a país, crec que seria una cosa que s'hauria de solucionar. Si no entens que hi ha molta diversitat i si no entens com s'ha de tractar les persones, al final l'únic que passa com a societat és que els apartes, no? Que sí, no? Que són gent que estan molt bé aquí, estan feliços. O sigui, a mi, jo dedueixo, hi ha uns que es veu clarament que estan molt feliços i els que costa més, o sigui, em faig la pregunta al revés, o sigui, a quin lloc estarien més feliços i no en trobo cap, no en trobaria cap. És que aquí estan molt bé. La resposta és sí. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars. Ningú podrà fer-me dubtar que jo vull estar amb tu, jo vull estar amb tu, jo vull estar amb tu, jo vull estar amb tu.